Som el 2008. El món tot just comença a trontollar per la sacsejada de la terrible crisi. El sostre de l'escola d'il·lustració de la Llotja, al centre de Barcelona, encara no s'ha ensorrat i, per tant, segueix en funcionament. Els nostres protagonistes, en Jorge Ramón i la Xènia, la qual ni tan sols és alumna, sinó que ve infiltrada des de la vomitiva Facultat de Belles Arts a la recerca de coneixements útils, estan a punt de descobrir els efectes d'un artilugi molt especial que el seu company Oriol ha comprat a la Deep Web. Ens acompanyeu? Però abans us estarem eternament agraïts si doneu likes, us subscriviu i activeu la campaneta. I comenteu. Ens fareu molt feliços. Som-hi! Som-hi!